Bandera verda, bandera verda. Vale, jo estava dormint, 3 en paral·lel, tens 2 cotxes per dalt. No m'ho crec. Aguanta aquí. Mantén-te per Vale, aquesta línia. 2 en paral·lel, només tens aquest cotxe per l'exterior. Uah, ja se l'han lliure per endinyat, l'exterior. Vaig a posar els guiris, a veure què diuen. Was that not a wreck? Wreck. Bandera groga, vigila. Has d'anar en What una a sola grill. filera. Thanks for Han the tancat els blocs. 4X. Deixa passar el cotxe de seguretat. Verd. Va 5è. Continua treballant per millorar. Tens un cotxe per l'exterior. 2, Ens hem posat tercers, 8, 4. Segueix aquí. Tens Vale, un el cotxe primer per se salta l'exterior. la sortida, Aguanta crec. per dins. What was Bandera that? groga, What vigila. was that? Has d'anar en una sola filera. Han tancat els blocs. Deixa passar el Someone cotxe. just came in like a torpedo there. Deixa passar el cotxe. 34. 34? Bro, did you even get your... Ara ho guano. Clar, has de passar la primera volta. Verd. Vas tercer. Mentida, Spotter, vaig segon. El següent cotxe és el líder exterior. Per dalt està lliure. My bad, I got a terrible restart there, guys. 9, 5. El cotxe en la posició. Acaba de fer la volta ràpida. What? 30, coma, What? i, Just brake check me. i. Mare de Atenció, Déu. bandera Hold groga. the Repeteixo, brake, bandera dude, come groga. on. Has d'anar en una sola filera. Han Buah, tancat no, els és blocs. que... No crec que et descalifiquin, no? 31, do you think I got damage? Because so I Tres, can drop in behind dos. me, alright? Un. Verd. Han obert els blocs. Va segon. El cotxe de davant entra a box. 3, Buah. coma, 7, 6. El líder està corrent en 4, coma, 2, 4. Tens un cotxe per l'interior. Aguanta per dalt. Vámonos. Aguanta per fora. Aguanta per fora. Lliure per l'interior, per si ho necessites. Tens un cotxe per l'interior. Lliure per l'interior, per si ho necessites. Buah, he tingut que deixar de donar gas aquí, Aguanta aquí, mantén la teva línia. Via lliure, 28, 7, 8, 2. Acabes de fer la teva millor volta de la sessió. Segueix aquí. Sí, Tens un clar, cotxe tu, per jo l'interior. i tots. El cotxe en la posició 1. Acaba de fer la volta ràpida. 28, 5, I love how I don't get a caution. Aguanta per fora. Okay, buddy. Que ara tenia una boxes, ojo, Són germans. 28, 3, 0, 2. Acabes de fer la teva millor volta de la sessió. El cotxe en la posició 2. Acaba de fer la volta ràpida. 27, 9, 1, 2. Hòstia, el que no està avui és el senyor Ivan Falcone, Estic una mica trist per això, Ara que hi penso. Falcone... és una llegenda, 28, La veritat. 0, 5. Volta ràpida personal. A seguir així. El cotxe en la posició 1. Acaba de fer la volta ràpida. 27, 8, 2, 5. Coma, 2, 1, 9. Puto de mazo por aire, vamos! Uah. Fa, se la juguen que flipes baixant així, La verdad. 9, 5. Jo aniré una mica més conservador. Intentaré anar més que conservador, per dir-ho d'alguna manera.
Jejeje. 2, Hostia, molaría, un Líder spotter en acaba de vasco. Lo único que... 0, 0. que tiene que ser chungo, la verdad. Buah. Quasi perdo el cotxe aquí, no passa res. Tope. Coma 4, 3. Only if I got the Vale, bé, vaig bé. Well, I take talent. Coma Yellow. 8. Penya demanant groga ja, Hòstia, algú em pot dividir 312 entre 9? Més o menys, per tenir un mini càlcul? Que no ho he fet, i ara hi he caigut, la veritat. 312, que són les voltes que són, i 9 que seran les rodes, per més o menys dividir els stings, saps? No perquè els faci així, sinó per més o menys tenir un càlcul aprox. Please. $34,67, nice. 1000. Puto Baldu, tu condueix i calla, home. Com ho portes, Baldu? Ja que estàs tan parlant xin. Jo no sé com pots parlar aquí, tio, és bastant estressant, Bueno, aquí pots deixar una mà, escriure, però... 28, Sí. 2, 7, interior, aguanta per fora, Eso he dicho. mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Mantén-te per dalt, Vámonos. per baix està lliure, interior. Segueix aquí, Ese cactus, vamos. 28, 5, 2, 8, lliure per l'interior, per si ho necessites. Interior, el líder acaba de fer 28, 2, 8, 5, aguanta per fora, Ui, bo. Aguanta per dalt. Un moret de res. Todo bien, 130. todo bien, todo bien. Aye, Ryan. aguanta per dalt. Via lliure, 28, 0, 3. Se l'ha jugat bastant, Veiem. Bueno, de moment anem bé, Vint-i-vuit, 5, 0, 2. Bona nit, Pep. He engegat el cotxe? Mare de Déu, home. Si t'has tocat les revolucions a 60, o sigui, el paràmetre aquell de les reps, Like in the front sí. Si no, no ho sé. 28, Groga? 4, 3. Bandera groga, això? Bandera groga, Bandera tranquil·la. groga. Has d'anar en una sola filera. Els boxes estan tancats. Bandera verda, bandera verda. El líder està corrent en 6,9, 8, 5. 3 en paral·lel, estàs al mig dels cotxes. Segueix per aquesta línia. 0,9, 2, 8. Aguanta aquí. 2 en paral·lel, només tenen un cotxe per l'interior, lliure per l'exterior. Vámonos. Aguanta per dalt. Ullo! Ves per dalt.
Aguanta, tio, mantén la teva línia. Atenció, bandera groga, repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Uf, aquell s'ha menjat el mur d'una manera guapa, Didn't get touched. Lucky dog. Bandera verda, bandera verda. Zero, coma, 6, 8. Tens un cotxe per l'exterior. 3 en paral·lel, tens dos cotxes per dalt. Mare de 2 en Déu. paral·lel, exterior. Mare de Només hi ha Déu. aquest cotxe lliure per l'exterior. El líder està corrent en 3, 2, Mare de Déu. 5. De novens a cinquens, eh? Inclús un susto davant, que el 18 no sé on anava, la veritat. Bé? Bé? 28, 6, 0, 7, exterior. Mandeta per baix. Ets cinquè, repeteixo, ets cinquè. No, ara sóc quart. Aguanta, tio, mantén la Bueno. teva línia. Quarta mitges. Sí, sí, quart sencer, quart sencer. Aguanta Bueno, no, per quarta baix. mitges, quarta mitges. Good driving right there. Via lliure, Uah, que la liu. I did not want to come back up on track. I was trying to. tens un cotxe per l'interior. Uah, que cabron, m'ha fet com un tap aquí, el tio. Mandeta per dalt. 28, 0, That's pretty crazy. Yeah. 9, interior. Vas en quarta Big posició. wreck. Aguanta per dalt. Oh, I thought, oh. Segueix aquí. Hòstia, com... Via lliure. Anava a dir com m'aguanta l'1, tu. Quines ganes de patir. He de mirar com tenia les rodes, per cert, amb 29 voltes. I no sé quantes grogues. He de mirar com les tenia, eh? 28, 2, 8. Hòstia, vol dur, ara no hi haurà grogues o què, dia? Clar, pensa que si la provoques tu, malament, eh? ...28, 0, 4, 6. Vaig a mirar com tenien les rodes. Merda! No puc. No tinc seleccionat el joc. Ara jo també. 28, 0, 6. T'allunyes del cotxe del darrere. La distància és 1 segon. Vámonos. Bé, de moment estem bé, eh? Estem quarts. Tenim a 1-3 al segon, ai, al darrere. I els de davant no s'allunyen d'un segon, eh? 0, Perfecte, això és bo, això és bo. 8. El líder està corrent en 28, 0, 2. No! Godwin, senyores i senyors, avui no farà bona victòria. Avui no farà Godwin, avui ha fet Badwin. Sí. Uf, quasi toco mur. Perfecte. Perfecte, anem bé, anem bé, anem bé. Anem bé. Can't go, Kevin. I'm not defending. Ricardo Machado dient que no defensa, eh? Coma, 10, Not three people, 7, sorry. 4. Vámonos. És que passar pel mig sí que m'estampo. 2, 9, 5. Deixa'm conservar una miqueta. I'll take a little wall tap over spinning. Vámonos.
28,3, 5, 4. Vale, quarta posició, ara mateix no estic en no res. Estic ni molt a prop d'uns ni molt lluny dels altres. Someone wrecked by the pit. Almost came back up the track. 28,3, Jesus, what a region. 7, 3. Deien que hi havia hagut accident a dins els pits. El líder està corrent en 28,224. 2 dècimes m'ha tret. Estem ahí, That was a beautifully done pass there, 18. What the hell happened, bro? He was right next to me. Next thing you know, he just finished. 28,214. Els comissaris no volen treure grogues, Estic veient tot de fum i tal, però sembla ser que no volen treure groc, ¿Sí o no? ¿Lo ha prometido o lo ha dicho... 3, 8, 3. o ho ha dit per rumors? Vale. Sí, realment sí. 3, 3. Pepo Hielo, No volen sortir grogues, senyor Boldú. És ben bé que et jugues el... Et jugues la d'esto i... carajo. ¿Qué es eso? Madre mía, Ricky, ¿esto qué símbolo es? Apologías aquí... de pájaros no, Uah, quasi perdo el cotxe. Perfecte, l'he recuperat. El pozo. Oh! Grande, doncs. Ja. És que vol una groga perquè tingui el Lucky Dog. Perquè té 2 voltes perdudes. Però jo estic veient molt fum. El líder acaba de fer 28,4. I no veig enlloc cap groga, la veritat. Hòstia, que guapo, los cuervos. A veure, el de davant està aguantant com un rei, perquè no ha parat ell. Nosaltres sí, nosaltres hem canviat les rodes a la volta 29. Ell no, ell porta un stint de 51 d'esto, 51 voltes. S'ha menjat el mur ara, Però bueno, no li tindrem en compte. Està sent un heroi. El de darrere el mantenim a la mateixa distància, 1-3. I ara aquest d'aquí jo crec que l'atraparem ara,
Sí, estamos remando, Buah, podia haver tirat per avall, bueno. 28,79. Vámonos. Vale, darrere se'ns està apropant, Ens haurien de sentir intimidats? No. Ui, el de davant quasi el perd. L'ha aguantat, perfecte. Ben aguantat. 28,98. Sorry for the smoke screen. All good. Just there, bro. That was that man. Boldo, tinc males notícies per tu. Estem a punt de doblar uns, tio. Saps què vol dir això? Que si no surt una Pepo Yellow amb breus, ara mateix la lluita per la Lucky Dog se t'haurà de treure del cap. Estan a 3 segons. Tio, mira que hi ha derrapades i verdes, 28,69. El líder està corrent en 28,03. Starting to get a little sketchy. I don't know if you mean on the tires, but I'm feeling it too. Uau, el 29 està patint com un fill de la gran matraca, 28,7. Yeah, Zach, I won't fight you if you come to the inside at all. I think I got him too hot in one corner and it messed up two of my other ones. Bueno, jo també Déu-n'hi-do, They're estic patint fine now. bastant, William, I'm going to give you the inside here. Ara el passo, I thought I was fine. Now I'm 28,73. pushing up. Doncs no, encara no. Ens haurem d'esperar. Vint-i-vuit coma set. Uau, va bé aquí el 29, Li costa sortir d'aquesta. Sorry, Lem. Però d'aquí surt molt bé el tio. Yeah, I'm trying to get down, but I can't really. 28,7. The flagman really isn't doing his job. That's like the sixth car that's gone out. Atenció, cotxe lent per dalt. Yeah, I can't. Ves per baix. God, man, it's like drag. Flagman. Bandera groga. Ara, home! Has d'anar en una sola fila. No, Baldu, Han tancat els tio! boxs, repeteixo, han tancat els boxs. Tres, dos, Everyone's pitting, so don't worry about it. Yeah, I know, Vamos. but I wanted to get my damage fixed, but... Bueno, hem fet 36 voltes, Dos més de les estipulades, abans hem fet... vinga. Kevin, I'm going here, guys. Has d'anar en una sola It's filera. gonna be. Bandera verda. Mira, hem guanyat una El posició. tercer, no arrisquis en ximpleries. El líder acaba de fer 6,23. 59,0. Posició que ens emportem cap a casa. Tens un cotxe per l'exterior. Uau, el 29 aquest rutlla bé, L'exterior està net. El 29 aquest no s'està d'històries,
28,4, 6, 8, 33, did you by chance get a penalty? No penalty. That should definitely be yellow. There's a dude in the wall. Good, because I didn't mean to pass under the yellow, it's just we checked up so fast and then didn't have time to... Oh, you will get a lift without one, too. 27,9. The car just snapped loose by itself in the middle Acabes of de the fer la front teva stretch. millor volta de la sessió. El cotxe en la posició. Acaba de fer la volta Fucking ràpida. hell. 27,7, 7. Bandera groga, vigila. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els blocs, repeteixo. Han tancat els blocs. Damn smoke screen. Bandera verda, bandera verda. Han obert els blocs. El líder acaba de fer 7,1, 8, 4, 2,8, 5, 5. Tens un cotxe per l'interior. L'interior està lliure. Uah, la connexió del 29 és terrible, eh? Tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Lliure per l'interior. Estem bé, tranquil, tranquil. 28,6, 4. Wreck it. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera Estem bé, groga. estem bé, estem bé. Has d'anar en una sola filera. Si mantenim la Els tercera blocs estan posició, tancats. estem bé. Buddy, I I de wasn't moment going té that pinta, eh? dogleg there. Clar que sí. Card competition. Bandera verda, bandera verda. El Yeah, següent cotxe és el líder. El líder acaba de fer 6,8, 0, 6, 3,2, 8, 3. Exterior. Lliure per l'exterior, per si ho necessites. Vámonos. A segon, Bé, conservat la posició, perfecte. Va, anem a apretar amb aquest senyor, no? 28,2, 7, 8, I drive through. Vámonos. set, 2, 6. Tens la volta ràpida. Ojo, tinc la volta ràpida, tu. Estem bojos o què? Ah, m'he passat una mica. No! No fa falta aquí. 27,8, 6, 6. Hòstia, amb prou feines tinc en gestionar el freno, no em facis canviar de marxa, eh? Is anyone else És hiperxungo, going tio, at it tocar el quickly freno aquí. like Bueno, ja ho veus a la gràfica, tio, és com... No arribo a la meitat, no sé, faig fent coses rares. I shift off the fifth gear coming out of the dog. 27,8. I did, and I forgot to shift down again. But I didn't notice, and actually it's not that bad. Uf! Quasi la liga. Anem-li a posar difícil a la barba, eh? I got hell no damage, so if you're by me, just En Dominic. Domenico. 27,8, 8, 5. El líder està corrent en 27,9, 3, 2. Ara crec que no he forçat tant en aquesta curva. 9. Crec que si giro menys el volant vaig igual de bé i no forço les rodes, eh? Anem a provar així.
No, se m'està escapant una mica, però bueno, no passa res. Estic fent modo gestió. Modo gestió pneumatici. No fem un Rayo McQueens que punxa les rodes. 0, 9, 4. Gira amb el gas. Sí, però molt fàcil ho dius tu, eh? No sé fer-ho jo, això, tio. És perquè roti el cotxe, no? Però clar, 0, 7, 3. no sé fer això. This car's meant to turn left, but won't turn left. Ah, mira, ara ho he fet. Ara ho he fet perquè he tingut que treure volant. Entenc que... O això, o perquè m'anava a canto. És que no sé quin nivell és el girar amb el gas. Si és aquest, doncs ho acabo de fer. Si no és això, 28, no sé com es fa, la veritat. 0, 7. A car fitting out here. Vint-i-vuit, coma, 2, 5, 7. Vámonos. El darrere ve calent, eh? 28, 3, 5, 8. El líder està corrent en 28, 2, 1, 5. El darrere ve bastant calent, eh? Jo crec que el 29 està conservant. No sé per què, però bueno. Sí, tio, però ojo, Clar. Com ho veieu, aquestes últimes que he fet així, que he sortit una mica amb el volant més recte? Com ara aquí. Uau, però ara aquí he anat molt malament, De fet, gira massa, poder. Vint-i-vuit, 3, 5, 5. Els experiments dels entrenos. Ja. Bueno, tio, però també... no és un entreno, però... Sempre va bé... 28, 2, 5. Clar, pressiona el líder. Estic intentant arribar, tio, però... Les rodes tampoc m'ajuden, No puc pressionar el líder. Ell em pressiona a mi. De fet, el tercer em pressiona. Estic agafant el volant superfort, a més. Estic nerviós de collons. 8, 6. Vámonos. Uy, el de davant. Sorry, Zachary, my steering's fucked. Tengo miedo. Exterior. No, Oh, you're good. So is mine. Tengo Stay miedo. high. Aguanta per dins. 28, vale, Let me get mira. up to me, same thing. 4. L'exterior està lliure. Exterior. Exterior lliure. Uf. 28, 3,
I'll say hi, P1. El líder acaba de fer 28,44. Sorry, boys, anyway, get down to the pit. I'll say hi for you guys. Tens un cotxe per l'exterior. Exterior lliure. I feel that, right? 28,5. I mean, now we're 2 laps down. We'll never get it back. Uau, el de darrere se m'està enganxant, És que estic patint més de pneumàtics, em sembla. Uf! Però no perquè es gastin molt, sinó jo crec que perquè es calenten, Crec que és aquest el problema. 28,572. Exterior. Exterior lliure. Però bueno, estem allà, 28,485. I'm gonna stay high here too. De fet, crec que està patint una miqueta més que jo el 4, Crec que està patint una miqueta més que jo. Però jo estic patint més que el darrere, El darrere va molt bé, El 29, tio. 28,725. Tens un cotxe per l'interior. Take it inside. Aguanta per fora. Lliure per l'interior. El cabron ha conservat millor. Abans ha fet el mateix, tio. Uau, benet llarg ara, 1/3 of the way done. 28,908. Ja anava més lent abans, perquè el tio sabia que si conservava una miqueta més de pneumàtics que nosaltres, aniria millor. Sí, sí, El sí. líder està corrent en 28. Però el 29 aquest va finíssim, el cabron. 8. Per ser dorsal 29, vull dir, ho porta molt bé, la veritat. De fet es veu aquí com ara el passarà 28,705. i va patint el Domenico. Staying high on entry, Billy. Thank you, boss. Yeah, no El problem. primer ha tapat una merda. Down on power, so I'm just cruising at this point. Aquest refreshos vol dur. Tu com ho portes? Vas bé o no? 7, 6. L'important és mantenir-se aquí. A la lluita per al podi. Coma, 7, 2, 5. Somebody want to wreck my tire. Sí, sí que és suïcida. 28, coma, 6, 6, 6. No, I'll go back up high. Clar, perquè el tio està acostumat a
a córrer amb moltes grogues i clar, va a fondo. Però clar, a l'hora d'aquesta cursa no és per això, aquesta cursa és per gestionar d'una manera molt fina els pneumàtics. 28, coma... Em fan mal les mans, 5, 7... Quan he de parar box? Suposo que quan vulgui. Jo crec que per ara és absurd, perquè no guanyem molt temps, guanyem, què? Mig segon només, Perquè abans fèiem 26... Hem arribat a fer 27 llargs i la gran majoria 28. O sigui... 28, coma, 8, 5, 4... Mira, Atenció, doncs ara bandera per groga, ara per repeteixo, ara per bandera ara. groga. Right after El líder the acaba de lapping. fer Yay. 28, coma, 7, 8, 2... Aquí. Negative. We are all lap cars up here. Avui he ficat pont aeri del bo, 3 hores, tio. Vinga. Multiple laps. Bons tomassets avui. So tempted to pit, but I need the lap back. Has d'anar Bueno. en una sola filera. Hem fet un stint de 46 voltes. I just said, Bandera verda. Nice. El següent cotxe és el líder, Yeah, mine were all in high. 57, coma, 5, 0, 1. Per segon, They're wrecking up front, wrecking bandera up groga, front. vigila. Has d'anar en una sola filera. Els focs estan tancats. Verd. Box. El líder acaba de fer 6, 8, 5, 2, 8, 1. Tens un cotxe per l'interior. Per baix està lliure. 3 en paral·lel. No m'ho crec, tio. Wrecking. I és lliure. Bandera groga, vigila. Has d'anar en una sola filera. Tens una mala malmesa. Vigila, que aniràs de tot. Han tancat els box, repeteixo. Good job, number 5, good job. Aquí Hòsties. podem reparar la majoria de danys. 3 minuts són bastants, Bueno, quasi 4. How many cars are still in the circuit? Ara la següent... How many cars? What? Sorry, my cruise ship is stuck. Ara la següent mirem aviam què ha passat. Are still in the race. Aviam, tinc allò allà, sortiré quan faltin 2 segons i mig. 3 segons. Per assegurar 3 segons. 21's on the lead lap. Vinga. Looks like 27 are still running. 28. Has d'anar en una sola filera. Atrapa el We cotxe. started with Sí. 35. Verd. Tens un cotxe per l'exterior. 57, 0, 5, 8, 3 en paral·lel. Tens 2 cotxes per dalt. Aguanta per baix. El líder acaba de fer 3, There ain't no way we're Tres. wrecking in the same corner again. 4. Atenció, bandera groga. Bé. Repeteixo, bandera groga. M'agrada aquesta Has bandera. d'anar en una sola filera. That's wild. Els boxes estan 3 tancats. times in a row. I don't understand what happened Vale. there, man. I was on the outside, giving room No m'ho crec. for Podem everyone reparar la in. majoria de danys. He perdut aquí uns segons valiosos. Molt valiosos. Lucky dog got caught. Adriano! No vull. Bona nit. Bona nit, Adriano, què tal? Ha, you funny. Com va? Pues a mi m'han estunyat. Però, seguim amb volta de líder i el cotxe va semi-bé. I queden més de 200 voltes. Més de 150 voltes. Així que estem tranquils.
Tot i Sí, que... cuando tú has venido, yo he ido y he vuelto otra vez. He estado en 3 centros de menores, ¿me entiendes? No, a mí tú me ayudas. A tu me la sudes. Vinga, va, arrenca. Has d'anar en una sola filera. Atrapa el cotxe, 31. Avança el cotxe, 31. Verd, verd, verd. Interior. 56,6. 0. 7. Dos en paral·lel. Només tens un cotxe per Mare de l'interior. Déu. Lliure per l'exterior. El 16 Lliure comença a per tancar, l'interior. nano. So really see, La que tenia penjat a on? Exterior. A dalt mig o... Aguanta aquí, mantén la teva línia. O just al meu costat? Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior, lliure per l'exterior, per si ho necessites. El cotxe de davant entra box. 29,2. 3. 8. I'll remember. El líder està corrent Don't en worry. 28. What's that much in now? Just wait. 5. 4. Tens un cotxe per l'exterior. Exterior lliure, exterior. Mantén-te per baix. Hi ha No! un cotxe per dalt, lliure per l'exterior, per si ho necessites. Someone's spun out. 7, No 9, yellow. 6. Mare que em va matricular. On ha prescut aquest, tarat? Tens un cotxe per l'exterior. El cotxe del darrere entra box. Ah, aquest d'aquí! El cotxe en la posició. Sí, eh? Dos. Clar, tio, és el de Acaba de fer Matant la de volta Motorsports. ràpida. 27, Never had that happen before. 8, 3. That Exterior dude just lliure. went. Ulla, hi ha No, hi ha un cotxe pinyat, tio, que no hi ha groc aquí o què? Sí. Em diré de perles una groga ara. R.I.P. I've never spun in the track part of the dog leg. Sí, té que està per l'enxina, tu. Està molt per l'enxina. 28,2. 3. 3. Tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. 3 en paral·lel, estàs al mig dels cotxes. Mare Dos que en m'ha paral·lel, matriculat. només tens un cotxe per l'exterior, lliure per l'interior. Uah, s'han rajat lliure. tots, eh? 28,4. 3. 8. Tampoc tal rajar-se així, no? Però bueno, no sé. No ho he vist tan criminal, ara... Un tribuat aquí, la veritat. Uf! En què estic rodant? No ho estic ni mirant. 28,9. Bueno, 4. Exterior. Segueix aquí, lliure per l'exterior, per si ho necessites. ojo! El líder acaba de fer 27,9. Grande! 2. Benvingut, Bolli! Bolli? Galli? Bolli. Staying high here, 24. 28,5. 2. 5. Benvingut a la gran canal de la NASCAR català. Topíssim. Yeah, no problem. Bueno, com sempre, estàvem top 3, top 2 de fet, 28. i ens ha vingut un hilí 4. i ens ha quedat un punx. Hem tingut un petit pinyo i ens hem anat a darrere de tot. I ara ja no hi haurà mai més grogues. Pues sí, Reggie, sí. Ya han matado. Cuando iba segundo. Un capullo.
28,4. Pero bueno, tengo el coche bastante bien, porque estoy rodando bastante bien. Y What's happening? y tengo 2 minutos de reparaciones. O sea, vamos bien, vamos bien. Y para colmo, uno me lo han niñado por aquí. Y es por eso estoy tan atrás. Si no, ahora estaría bastant ben situat, la veritat. Aguanta per baix. Exterior lliure. Vaja, no m'hauria d'estar menjant doblats jo aquí com un imbècil. Tu, però quants doblats hi ha, animal? Només veig jugadors blaus aquí, tio. 8,8. Hòstia, el 2 està fotut, eh? Exterior. El líder està corrent en 28,2. 8. Exterior. Aguanta, Lluís, manté la teva línia. Via lliure. 29,7. Vámonos. Coma 5. 8. Coma 7, 2, 5. Hòstia, una groga em vindria de perles, la verdad. Via lliure. Home, aquest 24 està boig o què? Tinc por del 24 ara mateix, Coma 7. Estic perdent amb els de davant, Coma 7, 8, 2. Need y'all to cause the yellow. 28. I'm gonna get lapped again. 9, 2. My car wants to spin so bad. You might get it. El líder acaba de fer I did see that earlier. 28,3. 9, 5. Staying high on entry for you later. My car's starting to not turn. 28,8. 5, 9. Hòstia, m'estan traient molt els líders, pot ser que em doblin, Això m'emprenyarà I feel fort. like I've been driving in the grease bucket for 200 laps.
I know, right? Que em doblin em tocarà molt la moral, eh? But somehow it's still fun. 28, coma, 11 is too 7, fast for me. You no. can take it. I'm just Wait. riding. He's riding, he's chilling, going down the highway. Vint-i-vuit, coma, 7, 9, Vámonos. Bueno, seguim aquí, seguim vius. My car's lost power. No power. That's really weird. 28, coma, 7, Put another 6. way? T'allunyes del cotxe del darrere. La distància és 5, coma, 2 segons. Hòstia, han estat doblats ja els altres, Me cago en la verga. Portes la meitat de la cursa. Meitat de la cursa. How does a guy with no front Uah, bumper 7 going segons fast? tinc el líder, Coma, Makes no 9, sense. 7, 6. Yeah, I'm trying to figure out the same thing, 31. Que bé que em vindria una groga ara, per Dios. I was quick. Estàs guanyant amb el cotxe de davant. La distància és Like he's Coma, staying in 6 front of the leader. segons. Line. Did someone throw an apple at the flag man or something? Because that should have been a caution. 28, A lot of Coma, these wrecks no. should have been a caution, but they weren't. 7, Like, that was awesome racing there, but though I don't know how it was not one. el líder està corrent en 28, coma, 6, NASCAR's tired. They want to go home. My tires want to change. I'm about to change them bitches. Already been lapped, so who cares? 28, coma, 8, 6, 7, Crasneu em diu gràcies, no sabem si és irònic o no. $29, 0, 2, 4, The USB cable pulled out of my pedals, and that's why I have no power. That's a problem. Hòstia, m'agradaria passar I'll say hi, aquest UA. 13. Sorry, 27. I didn't see you. I was watching the 35 Coma. catch it. 2, 4, Staying high on entry. Buah, m'ha espantat que flipes. Perquè he frenat molt d'hora. Ara que em va parir. Austin Newton, that's literally how my You know, go-kart drove Coma, yesterday 6, during my league race. 3, Vámonos, vámonos. It would rotate and then just straighten out in the middle of the corner. I'm probably over driving it. I can't drive flat tracks like this. I struggle a lot. Estic frenant una miqueta d'hora aquí, He de frenar més d'hora perquè vaig just, I'm just here to la suffer. veritat. Practice with the 8 You know- o'clock open. coma, 0, 5, Oh, I've done thousands of laps. Sí, here. sí, It sí. does not matter. Els tios estan en su glòria, la veritat. No, I'm looking for dog position. Eddie's gonna take it. It's like here, Richmond and New Hampshire, I'm just garbage.
because they're all flat. Back on, back on. 29,03. 7. El líder està corrent en 28,76. I'm almost doing a Monaco hairpin turn just Buah. to turn in. Quasi la preparo forta, Tens un cotxe per l'exterior. 29,09. Sí, Déu-n'hi-do. L'exterior està net. Els agrada la xatxa amb aquesta gent. I'll let y'all bud so I can pit. Uf! Quasi la lio, un altre cop. Aquesta curva la liaré al final, Per dalt està lliure. Oh no, 35! Atenció, Bé. repeteixo, Thank bandera you, I groga. almost went Has d'anar in. en una sola filera. Han tancat els bocs, repeteixo, han tancat els bocs. Que bé que em va aquesta groga. Aquí. Joder, Podem reparar la majoria estic de fallant molt aquestes parades, Pues la setmana que ve ens veiem a Daytona, segurament, si tot va bé. Així que... gózalo. Can't believe the stupid USB fell out of my Vámonos. stolen. What? Vale. Estic bastant petao, I encara ens queden més de 100 voltes, I just love how there's music playing in the pit. Like somebody has a speaker going. Bé, pace car a 10, a 9... Bueno, baixaré del minut i mig, Més de 100 voltes queden. 1 minute and 30 seconds left. Oh my god. I got 5:42. We can do it. Gas aquí. I have 0 damage left. It still feels like it. You're just surviving. Has d'anar en and una making sola up filera. position. Una volta més i a tot gas. Segueix per l'exterior. Yeah. Bandera verda, bandera verda. Interior. 3 en paral·lel, estàs al mig. No m'ho crec, tio. Via lliure. Bandera groga, vigila. 34, coma, 8. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Hòsties! Abans el cotxe de Uah, seguretat. quin espant Abans m'acaba de el parir cotxe el de Celtica. seguretat. Wait, Atlanta. Aquí. Vámonos, ara sí. Podem per aquí. reparar la majoria de danys. Bueno, bé. Reparem el cotxe, grandes mecànics. Yeah, Grandes do that one to mecànics, go me to the cago next gen en series. redéu. But right now I'm in top 5 in points, and they take the top 8. Per sort aquesta hòstia ha set petita. I no ha set... Good job, man. That's 21. No ha set res seriós. That's 21. Puto Elis aquest, tio. Cau fatal, Old Atlanta is not the super speedway Atlanta, is it? Som-hi! Has d'anar en una sola filera. Avança el cotxe i... Mira, ja tinc en Gerard Boudou aquí. Fuck me! 3 en paral·lel, tens 2 cotxes per dalt, 2 en paral·lel, només tens aquest cotxe per l'exterior. Segueix aquí. I'll stay low. 36,15. I thought we still had Mantén-te one. per baix, hi ha un cotxe per dalt. Segueix aquí. I 3 did en too, paral·lel, bro. estàs al mig dels cotxes. 2 en paral·lel, només tens un cotxe per l'interior. Via per Yeah, that's l'exterior, why I... per baix, està lliure. So did I.
Now I'm in the middle of the clusterfuck and my car's fixed. 28,777. Tens un cotxe per l'exterior. Uah, ara m'hauria d'obrir i Aguanta per cardar-li amb el 5, la veritat, però bueno, Aguanta per baix. soc bona persona. Per dalt està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta, mantén la teva línia. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. 28,342. Segueix aquí. Uah, Tens un quasi cotxe la per preparo l'exterior. moltíssim, Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els Yay, blocs. I'll get my lap back that I fucked up on. Bé. Fuck going Sí, aquí. on? Només podem reparar una part dels danys, no tots. Bueno, Do I get a trophy for getting like S'està the bé, most s'està lucky bé. dogs or something? està bé que no reparis els danys, You no are passa the res. luckiest dog. 5 bonus points and a rawhide bow. Forever. Merda, me l'he menjat. By the time this is over, bro, I'll have lucky dog like 9 times. It'll be like 9 No lives. repararé tot el cotxe, però el deixaré quasi ready, Les reparacions estan gairebé acabades. Veus? So, would you say lucky cat then? Jo crec que aquestes reparacions poder no les reparo. Lucky cat dog. We're gonna miss that show. Em quedaré res, Va. Vale, m'he quedat a res. Deixarem el cotxe així. Has d'anar en una sola filera. Atrapa el cotxe. Devil dur. Verd. Exterior. Exterior lliure. Exterior. 57,593. Dos en paral·lel. Exterior. Només hi ha aquest cotxe. Aguanta per dins. Lliure per l'exterior. Vale, tinc els meus màxims rivals aquí davant. El 16 i el 5. you corn. You saying Tens un no? cotxe per l'exterior. Aguanta per baix. Why be in the mess? Lliure per I ain't got a l'exterior. chance. I ain't got a point to run through the race. 28,492. Exterior. Segueix aquí. I'm gonna call you L'exterior està Jonathan net. Davis. I don't know who that is. That's the wreck. Bandera groga, vigila. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els blocs, repeteixo, han tancat els blocs. Somehow go through that. Estan sonats aquesta gent, És increïble. Hey, 33. Instead of talking crap to me, learn how to... Verd. Exterior. 59,139. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Aguanta per dins. Fer guaita davant. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Lliure per l'exterior. Tens un cotxe per l'exterior. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. 2 en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'exterior. I és lliure. Exterior. 28,722. Per dalt està lliure. No facis beneiteries. Estàs en el top 10. Vint-i-vuit coma 0. Uau, el 7 quasi el perd. Ara ha perdut velocitat. Exterior. Lliure per l'exterior.
Crec que cremo molta roda davant aquí al sortir d'aquesta curva. 3. Bé, ara l'he fet millor, Per conservar l'he fet millor. 2, 7. Com una pregunta i potser riures? Què significa? Riures. Tenim a la meva divisió de GT7. GT7 és Gran Turismo 7, no? Sí. Sí que n'hi ha, sí. I bona nit, no sé si t'ho he dit. Pirata, piratilla. Piratilla, trapella. M'agrada dir això. 28. Perdó. Però sí que hi ha divisió de GT7. Hi ha GT7, Aceto Corsa Competizione, tant de Play com d'ordinador, i Fórmula 1. Aquest Fórmula 1 ja no sé si és per... bueno, és multiplataforma, per tant. Save off. 28,2. 4. Yeah, I had sudden pit road syndrome. Carl wanted to go pit road, I didn't. Suposo que per entrar, si parles des de Twitter i parles a la compte oficial, crec que pots rebre missatges, doncs els envies un d'esto i dius mira que m'interessa, aviam què tal. Després poder et farien una prova o parlaries amb algú i tal, i ja ho tindries. Well, I had planned to stay high and she kind of snapped on it. És fàcil, és acollidor. All good. 28,2. 7. Respect that, about snap. Oh no, mine's the wheel damage. I saw someone last night, bro. They went through they were driving, all of a sudden they went left. Ha creuat el cotxe com un beneit aquí, Like, I mean, left into the wall. It was wild. No. Ojo, amb ullera jugues, animal. 28,3. Home, tio, per aquí estem. 9. El que no he entès és el dels riures. Em pensava que m'explicaries un acudit o alguna cosa. Estaria guai, no? Un retrobar, un acudidet. Així tonto. No! Uf, quasi la liga. 3. Però bueno, estem apretant molt bé aquests d'aquí davant. Vale? You have damage. 28,3. 5. Uf, m'ha derrapat bastant,
Good save, dude. I don't want these days. 5, 2, 3. Ui, els de davant es peguen, I need about 10 more y'all to wreck out. El 7 i el 22 s'estan forrant. I need one more yellow to be on the way left. 28,4. I saw some smoke and it made me happy, but never mind. Bé, estem pressionant els de davant. Estem setens, perfecte. Tenim aquí la quarta posició, eh? $28,5, 4, 8. What was that? Ves per baix. Hi ha bandera groga? Bandera vale. groga, vigila. Has d'anar en una sola filera. Els boxes estan tancats. Aquí. Només podem reparar una part dels danys. No, bueno, no ens interessa, no ens interessa. 91-91, bé, anava bé, eh? Lo bo és que anava bé. Ui, se m'està reparant el cotxe a poc a poc, eh? Grande. Tornem-hi, concentració. What, getting the lucky dog? Nah, one guy didn't pit. Has d'anar en una sola filera. Oh, man, I hate that when that happens. Això espero, bé. I don't know my damage, but Bandera verda, bandera verda. Ets cinquè, repeteixo, ets cinquè. Hombre, Pere! Exterior. 1,5, 4, 4. Per dalt està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Tio, veus lo fàcil que és no endinyar-li el de davant? És que me cago amb la verga aquell que me l'ha endinyat. I lliure. Bueno, m'ha fet que la cursa sigui més entretinguda. El següent cotxe és el líder. Tens un cotxe per l'exterior. Lliure per l'exterior. Pere, arribes en un bon cotxe moment, per eh? l'exterior. Estem aquí a la volta 100, o sigui, 200... 9, 2. There's a lot of fun Exterior. behind me. Segueix aquí. Wreck it, Estàs a wreck la it, cotxe, wreck estem it, a la wreck it, volta. wreck it, wreck it, wreck Exterior it. lliure. Vas en quarta posició. damn it! Why the fuck did you come back? El següent cotxe és el líder. Sorry. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Not hit you, Has d'anar 12. en una sola filera. Verd, verd, verd. Box, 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 box. Va segon. 3,0, 2, 7. Interior. Lliure per l'interior. Persones escrites. Bé, conservem el segon puesto, la segona posició. Damn, I almost killed this crash. All good. I definitely need a new pair of pants after that. Toma! 28,3. 8. 8. Hòstia, merda, ara no té qui ets. Però moltes gràcies per unir-te. No me l'endinyis, 4. No me l'endinyis, que et veig a venir. El 29 s'ha posat més sèrio, Vull dir, ja no va conservar gomes com feia al principi, Biasct! Merci per el followecito. L'he liat ara, l'he liat, me cago en la verga. L'he liat fort, Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. L'he liat fort ara, Per l'interior, persones escrites. 28,0. Sí, sí. Mantén-te per dalt. Segueix aquí, tens el cotxe per l'interior. Aguanta per dalt. Vámonos, salvem la posició. Aquesta petita aliada ens ha costat quasi 2 llocs, Bé, anem bé.
Anem bé. 28,153. Vámonos. Com pressiona el 27, no? Tio, deixa'm en pau, deixa'm tranquil. 8. No em pressionis tant. Deixa'm respirar. Ara se'n va llarg, Va, anem a per en Domenico, la barba. Coma 9 8 2. Bé. Merda, tinc un esternut, Tinc un esternut com molt a prop, M'està tentant un esternut, Uf! Crec que són aquest bombillo, no? Motivació. Són com les espinaques del Popeye. Ara m'estampo, Ah, no. 28,225. Fum. Sí. He recuperat. He patit, he tingut un altre mini pinyo, però estic bé. He pogut reparar el cotxe i aquí estoy. Luchando otra vez. Sudando como un cerdo. Ah, mira, Ricky. Ara fa poc hi havia un noi que es diu Pirata Green que diu que li interessaria mirar aviam el tema de l'equip a la divisió de GT7 del Gran Turismo. Tu saps... Li he dit que parli al Twitter de l'equip. No sé si... I què? Som-hi, sí. Ja. 28,279. Hostia, pues... ¿Puedes mirar a ver si está aquí aún y decirlo? Dícele... Someone's spinning out in turn 1. Tens un cotxe per l'interior. Oído cocaïna. Segueix aquí. Tu, el corrector... Aguanta aquí, mantén la teva línia. El corrector t'ha fet algo raro, Saps qui és la Missy Pirata? 7. Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Cocaïna. Tu, però no és ben bé cocaïna el que has de dir, l'interior. És cocina, no cocaïna. Animal. Full state, please. 28,3 5 2. Bandera groga, vigila. Has d'anar en una salvant aquesta... Atrapa el cotxe. Lucky dog this. You know it. Yep, it's my goal to sabotage Atrapa el cotxe. everyone. 29. Vinga, una volta per l'inici. Do it. 9 5 6. Atrapa el I cotxe de swear to God, if I seguretat. have to leave it Deixa like passar lap el cotxe de 300, I'm seguretat. gonna be pissed. Vale, suposo que la penya s'ha emparat, no? Pace car by what? Yeah, guys, up front, y'all won't have to drop back your pace cars back here going slow.
so slow down. Ep, la bandera està a l'eri. T'estan ensenyant bandera negra. No! Has agafat el cotxe de seguretat. Espavila i estigues atent. Box. Tens 30 segons de penalització. El cotxe de seguretat està a box. Prepara't. Atrapa el cotxe. Oh my god. 29. Tens el control. Mantén la velocitat fins a la zona d'inici i allà pots donar gas. Tu, però esto què és? Yeah, how many people just got black flags? Tots amb bandera negra, nano. Però què acaba de passar aquí, tio? I didn't get black flag. Fucking idiot, bro. Verd. Tens bandera negra. Entra a box al final de la volta. Va segon. Exterior. You son of a bitch! Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els box. Avança el cotxe. 4. Yes. Que el 29 l'acaba de liar. Seguretat. Pirata, tio, merci. Merci per parlar, merci per la sub, tio, ets un grande. I aviam si hi ha bona gestió i som companys, tio. O sigui, un plaer, tio. Bueno, Box. resum. Poor Jack. El 29 l'acaba de liar pardíssima. Yeah, that Resum. sucks. Tenim bandera negra perquè hem passat el Pacecart, perquè com que hi ha algú que ha suspès, el primer ha tirat una mica, en plan, ja vindrà. I hem frenat tard. Què passa? Que representa que hem adelantat el Pacecart. I gotta fix damage, man. I no sé quants tenim bandera negra, la veritat. Però el 29, I just want to make sure he's alive, you know? el not 29 dead. ha parat ara, ha entrat amb els boxes tancats. Mala idea. I 2, no complirà la penalització perquè no se li compleix. O sigui, ara Tommy, you okay? el All your 29 parking no sé on pieces està, la still there? veritat. Verd. Vas primer, no facis baixanades. Sorry, I had to let him by. Tens bandera negra. Entra a box al final de la volta. No hi ha groga. L'11, el 4, el 27, el 29... Loose. Verge Maria, tio. Atenció, bandera groga. No m'ho crec, Repeteixo, no m'ho crec. bandera groga. No m'ho crec, Box digue'm que el amb podem fer. 10, Digue'm que el podem fer. Digue'm que el podem fer. 2, 1... Aquí. Només podem reparar una part dels danys. No tot. Vámonos. Vinga, va, arrenca. Has d'anar en una sola filera. Vámonos. Han tancat els box. Avança el cotxe de seguretat. Bé. 13. Bé. No hem perdut volta, senyores i senyors. No hem perdut volta. Vamos! Dos, 1, aquí. Vámonos. Només podem reparar una part dels danys, no tots. Mira, inclús crec que repararé els danys. Mira, vaig sobradíssim. Vámonos, eh? Assumir amb la victòria. Vinga, va, arrenca. Just want to shout out my pit crew who have burnt off 8 minutes worth of damage. Jo passo, eh? A mi el Pacecar que em passi, eh? I'm starting to let the pace car get out. Yeah, you're gonna have to slow down for the pace start. Yep. Vinga, una volta per l'inici. Qui cabo... Stopping, boys. I mean, motherfucker, we all got black flag last Coma, time. 8, 0. On està el Lucky? On està el Pacecar? Atrapa el cotxe. Vale. No. God damn it, come on. Vale, el Pacecar ja està allà. Pace car going into one. Tio, una altra negra no, tio. O sigui, una altra bandera.
Ara estic Prepara't, es repetadíssim. posarà verd. Tothom esperant-se 28.000 metres. El cotxe de seguretat entra a box. Estigues atent. I ara per què estic sisè? I should just floor it into the barrels and call it good. Sorry, Zachary. Què està passant amb la línia interior? Sorry, Zachary, it wasn't letting me. Baldur, no tens let ningú you in. darrere. Oh, sorry, I wasn't saying to let you in. No arriben, eh? You're good. No arriben, eh? What are we doing here? Tu, el cel està liant, eh? Why are we holding so far Bandera back? verda, bandera verda. El cotxe. This is all Està fucked liderant. up, good lord. What is the... Exterior. 57. Tu, però què han fet aquells? 3. Lliure per l'exterior. per Vale, si necessites. Baldur, estic darrere teu, Tens tranquil. un cotxe per l'exterior. No et pressionaré, no et L'exterior faré- està lliure. No et faré ni pupa ni Is that res. reportable? Yes. Hòstia, free white, eh? Tens No, un no, cotxe no. per l'exterior. L'exterior està net. Tens un cotxe per l'exterior. Exterior lliure. Ets cinquè. Repeteixo, ets cinquè. Exterior. Aguanta per baix. Aguanta, mantén la teva línia. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. 28,9. Via lliure. Vas en quarta posició. Baldur! Iuhu! Baldur! Tens un cotxe per l'exterior. L'exterior està lliure. Bé, Baldur, perdona, he controlat el dive bomb. Exterior. 28,4. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Gràcies, Baldur, Via tio, lliure. ets el puto amo. Exterior lliure. Ara tapa'm-els tots. Gràcies, Baldur. Mira el 5. Ara hauria de fer la revenja i enviar-lo a tomar pel cul. Però 27,9. no ho faré. 4, 3. Vas tercer. No arrisquis en ximpleries. No, jo no, però al darrere no sé què... Al darrere és el doblat. Hòstia, al darrere es vol guanyar l'antidesdoblat, eh? Que grande, passant els primers. El deixo passar, el deixo passar. Tens un cotxe per l'interior. Lliure per l'interior. 28,2. Go, 29. 8. There's a wall up there, Ryan. I el 27 igual, eh? Yeah, it hurts. Spin in one. Need low. Es volen treure el desdoblat, aquesta gent. 28. El 27 ja no ho tinc tan clar com ho penseix, eh? 5, 3. One car, you damaging now. Coma, 2, 5, 4. És la carrera del surrealisme pur, eh? Kill me. Yeah, same here. Vale, el 29 s'havia d'haver carregat el 5, eh? Però no ha pogut ser. 28,8. Ui! Buah! Hòstia, és que el 5 si hi ha groga i l'adelanto, el tindré darrere. 28. Estic per no passar-lo fins cap al final de
Tens un cotxe per l'exterior. Mandeta per baix. Per dalt està lliure. Bones. 28,271. Vale. Vint-i-vuit coma dos. Tinc molta tensió amb aquest del 5, perquè és el que m'ha rebentat. I m'ha enviat al pou. 28. Grande. 8. Merci. Ahora estoy luchando por el P2. A ver qué pasa. I'm on around on the low side there, Ryan. Com em toqui molt els ous, li faig punxerinyo, Com m'ha fet ell? Tens un cotxe per l'exterior. Mira com s'aparta el guarro. Via lliure. Yeah, no problem. Sorry if you thought I was going to hit the dog leg. I don't trust the dog leg. Per segon. No, you're good. There's just enough wheel damage to this car that I can only run it in certain spots. It's a real shame we all got held back like that. Using another lap like this. 28,487. Estic concentradíssim, O sigui, no dic res perquè estic... 28,397. Estic a top, cap d'equip. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els box. Avança el cotxe de seguretat. Atrapa el cotxe. Aquí. No podem arreglar els Here's danys. the time to do it. All the lead black cars just went down pit road. Vámonos. Tornem-hi, concentració. Let's go, boys. Només et queda un joc de rodes de recanvi. Has d'anar en un... Verd. El següent cotxe és el líder. 57. Puto 5, no em deixava... Interior. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Els boxs estan tancats. Avança el cotxe. 5. Has de mantenir la calma. No hi haurà bandera verda en aquesta volta. Has de mantenir la calma. No hi haurà bandera verda en aquesta volta. Atrapa el cotxe de seguretat. Han obert els boxs. Què ha Els boxs estan passat? tancats. Què ha passat aquí? O sigui, just quan anàvem a sortir, 13. Vale, bé, tenim el cotxe sobre Atrapa el cotxe de seguretat. right into me. Joder, però què ha passat aquí? What are you doing? Where are you positioning all to hit the Uah, es podia haver liat molt parda, Perquè ha set just en el moment, O sigui, ha set surrealisme, això, la veritat. Well, it's a really late delay. Fa anar tocant un duro,
sigui, no sé què merdes ha passat, però... Green. I didn't know it was fucking delay, so my bad, Nick. Ah, però ara hi ha el Pescar un altre cop? Però quanta estona estarà el Pescar ara? Yeah, if the leader just would have went a little bit earlier, it wouldn't even been a thing. Està una volta sencera. It would have thrown a caution. The 13 stopped on the track. Tio, està sent surrealista aquesta carrera, tio. Estan passant coses molt rares, tio. Baldu, com ho tens? Una volta més i a tota pastilla. 5,7, 2, 8... Baldu? Ai, estic anant molt avall. 15è. Bé, estàs amb els grans. Everybody keep your eyes up for delayed greens so you don't Grande, Baldu. floor it into the guy in front of you. Sí, per què? Oh, where's the fun? I need Austin's position anyway. Come on. Tu, però què? Ah, vale. I'm already at 23x. Don't hit me, please. I will get disqualified. Ah, hòstia. Just made yourself a target there. But not by me. Ah, buah, què dius? Hòstia, això és una putada, That's gonna happen anyways. I'm almost guaranteeing it. Vale, necessito màxima atenció ara, Bandera verda. Han obert els box. Vámonos. 4, Bé, em salvo del 5, 8, Perfecte. $28,3, 9, 7, $27,9, 0, 2. Bé, anem bé. 27,7, 8. $27,9, 1, 2. Bandera groga, vigila. No. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els box, repeteixo, han tancat els box. Bandera verda. Els box estan oberts. 4,4, 7, 5. Oh, big Atenció, pile up. bandera crec. groga, repeteixo, bandera groga. Crec, Has d'anar tio, en però una sola filera. què fa Han la tancat gent, els box, tio? repeteixo, han that tancat els box. Did you get... Verd. Han obert els box. Merda. He canviat malament. 3, El 5 em pren la posició, 5. Interior. Aguanta per dalt. Mantén-te per dalt. Per sobre del meu cadàver hem pres la posició. Malparit.
Aguanta per dalt. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. Per baix està lliure. 28,5. 2. Ara, m'ha pres la posició. Cabron. Tens un cotxe per l'interior. Via lliure. O sigui, aquí a l'11 me l'endinyarà ara. El cotxe de davant entra a box. 27,9. 2. 7. Ojalà entrés a box el cotxe de davant. Uau, el 7 quasi la lia, eh? Oh, good day. 7 està nerviosa. If you get the lucky dog now, I'll cry. Mira la fantasia del 5, eh? Ah, doncs no, ara no ho fa. Sorry, 32. Buah, quasi la lio. Ho he salvat, perfecte. 27. Bé. Bé. 3. 8. No! That 65. Tens un cotxe per l'interior. No! Lliure per l'interior. No! Me cago en Déu la que he preparat. Tens un cotxe per l'interior. Me cago en Déu la que he preparat. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. 32,8. 2. 7. Via lliure. Segueix aquí. Regina, no me l'ha vist. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta per dins. L'exterior està lliure. Fuà. No pot ser... Necessito una groga i canviar rodes. 28. I amb això guanyo. 4. 6. 9. No! Grande, continua, vinga, va, concentració. Vinga. 28,2. 0. 8. El cotxe en la posició 4. Acaba de fer la volta ràpida. 27,6. 8. 3. Almost lost it. Bé, se m'han refredat ja una mica les rodes. 28,3. 4. Estic molt al límit de la meva vida ara mateix. Estic ànsia viva per adelantar amb aquest d'aquí davant. Joder. 6. 3. Tens un cotxe per l'exterior. Lliure per l'exterior, per si ho necessites. Tens un cotxe per l'exterior. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Com ho crec? L'exterior està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Welcome back, Aguanta Tommy. aquí. Mantén la teva línia. L'exterior està net. Thank- Interior. Oh my god, Via oh my lliure. god. Bandera groga. Vigila. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Good job, 15. That was commendable. Good job, 14. Sembla que has Good job, atrapat good el job. cotxe. Thank Entra you, a box thank you. ja. Atrapa el cotxe. 8. Avança el cotxe de seguretat. Atrapa el cotxe. 8. That's wholesome. Dude, that's real wholesome, dude. No, tio, mira com tinc el cotxe, me cago en Déu. Were you just gonna use me as the brake for that corner, or what's going on there, buddy? That's what it looked like.
Puto 14, tio, perquè m'ha anat tancant el cabron. Box en 10. 5. 3. 2. 1. Aquí. Buah, si no tinc cotxe, tio. Podem reparar la majoria de danys. Leaders, you're on lap. Les rodes no estan al 100%. Estic furíssima, però tio, són estic danys puto lleugers. fora, tio, estic Tranquil. puto fora. All's right with the world, Brian. Yeah. Tio. I el tio ha mantingut, el cabron. So you... No, I was going to ask if you could have a look at my damage, but we're about... Aquí. Volta 124. Netcode, tio, no m'ho crec. Ha estat un puto netcode, tio. Can we finish this on this restart? Not have a green white check? I'd like to get some practice laps for the open. Aquí teniu, família, un dels himnes, volum 8, Paneri! A veure on estan aquestes mans de Cerdanyola! On estan? Amunt, família, amunt! Fuà, aquí poder l'he liat jo, Clar, si seguies amb aquells... Si seguies amb aquests d'aquí, anava bé. No sé. Coses que passen aquí també, Una miqueta, Ullo! No, és que com que aquest circuit és tan relatiu a les trajectòries, tio... Ja està, crec que ja no l'he liat més. En fin, estic trista. No sé si se'm nota, però estic molt trist. Estic tristot, la veritat. Bueno, Boldú. Hem tret el sombrero. Com sempre, un plaer córrer al teu costat. Moltes gràcies al Pirata per a la sub i ens la veiem ara, suposo, la Winter o alguna farem. Així que... Adeu, Penyuski. Grandes. Adeu.